Doncs... En el context. Primer el context. Puc dir primer de qui és el poema? Sí, Vale. Doncs el poema que hem triat és de Màrius Torres. Potser la iniciativa d'agafar aquest autor ha estat més meva perquè m'agrada molt. L'any passat vam estudiar batxillerat i realment era un poema que em tirava bastant encara que no el vam tractar l'any passat. I que també vam pensar que potser no és molt adequat per tractar-ho amb nens de primària o infantil, però bueno, hem pensat activitats per gent més gran. I ara l'Òscar us explicarà primer tot el context de l'autor. Molt bé. Aquest poema, que es titula Per què és trista la font que s'ha estroncat, va ser escrit en el 1939. I abans de llegir-lo us volem introduir una mica en el context de la vida de Màrius Torres. Aquest home va viure una vida bastant difícil, ja que pertanyia a la generació perduda, que es caracteritza per l'emmudiment literari per culpa de la Guerra Civil. També s'ha de dir que va ser l'únic autor que no va veure escrita la seva obra abans de morir. I a més va contraure als 25 anys tuberculosi, el que va provocar que entrés en una etapa d'aïllament personal. Tot això esdevingué que ell fos un testimoni passiu i pessimista sobre la Guerra Civil, d'acord? A més, el 1939 va veure partir la seva família i els seus amics a l'exili. Ell es va quedar aquí, per tant, encara la seva vida era més trista. És per tot això que ell escriu una poesia viscuda molt des del seu punt de vista personal, però al mateix temps reflecteix la circumstància col·lectiva del moment. Difícil i bastant trist. I ara el Pep començarà a llegir el nostre poema. Espera, que m'he de llegir perquè... Per què és trista la font que s'ha estroncat? Per què és trista la font que s'ha estroncat i el sol quan va a la posta? És més que el futur, Déu meu, em costa rendir-me al teu passat. Si et sacrifico l'ímpetu de la meva esperança, si el meu timó fos navega al teu vent, per què l'ala és més lleu d'una recança colla igualment? Voldria sempre dur la meva nau enrere, cap al país perdut, on són joves les fonts i el sol tot just nascut? Què val el que m'espera? No sóc avar, sinó del que he viscut. Però l'oblit esborra la llum de cada dia. Si en l'ànima més feta al teu servei, el teixit més subtil d'orgull i melangia encara és rebel·lia contra la teva llei? Per què has fet, o divipara, de l'ironia? Tan vells els sentiments humans? Tan dolça la tristor, tan rara l'alegria, que mor abans? Per què els poses tan dins de l'ànima que ens costa creure en el seu pecat? Per què és bella la font que s'ha estroncat i el sol quan va a la posta? D'acord, ara jo procediré a parlar una miqueta del significat del poema i dels símbols que hi podem trobar. En primer lloc, dir que els temes que es veuen en aquest poema són força recurrents dintre del que és la poesia de Torres. En primer lloc, parla sobre una posta de sol que podria ser interpretada com la mort del mateix autor, ja que va escriure aquesta poesia el 1939 i faltaven 3 anys perquè morís. Llavors, potser parla també sobre la contradicció que es troba en el moment que desitja morir per tal d'aliviar el patiment que sent. Aquest tema podem veure que també surt en altres poemes com Dos àngels de la mort. Llavors, quan parla sobre la font que s'ha estroncat, podríem interpretar-ho com el país que era Catalunya abans que passés la Guerra Civil. I quan parla d'un desig de voler tornar enrere, ho podem entendre de dues maneres. En primer lloc, a nivell de país, a nivell col·lectiu.
com el desig de retornar a una literatura que es va perdre en realitat, més tirant cap a l'època noucentista. I en segon lloc, podríem parlar del fet que Torres desitja tirar enrere en el seu moment personal, abans d'haver patit tuberculosi, abans que s'exiliés la seva família, i realment podem veure com des de pràcticament al principi de la poesia Torres entaula una conversa amb el mateix Déu. Això es pot veure que era un home molt religiós en realitat, i podem veure com converses amb Déu i moltes vegades amb si mateix reflexen la soledat que sentia tancat al sanatori on estava. I ara la Iolanda us passarà a explicar les propostes que hem fet a dintre de l'aula. Bé, quant a la seva aplicació a la pràctica educativa, podem dir que no és molt adequat per infantil i primària, però hem pensat que es podria treballar al batxillerat pel que fa a l'anàlisi de l'estructura, de mots i tot l'anàlisi del poema. A més, també hem pensat que és aplicable a altres assignatures, com podria ser història, perquè, clar, parla de moments de guerra i es podria relacionar per aquesta banda, parlant de la guerra, de la vida una mica de l'autor, de tot el patiment, i fent aquesta relació entre l'assignatura i el poema. I una activitat possible seria que fent grups, els alumnes de batxillerat realitzessin una cerca de la vida de l'autor, el seu estil poètic, i així aprendre la història a través de la seva poesia.